Avui, dia de la dona treballadora, hem sortit al carrer per reivindicar els nostres drets i perquè la ciutadania es doni compte que encara queda molt de camí per recórrer. Això ho volem simbolitzar amb aquest cartell que tenim aquí, que diu que no només hem de tenir en compte les polítiques de gènere, sinó un dia especialment, el dia 8 de març, on malgrat que legalment hi ha igualtat entre homes i dones, la realitat n'és una altra. En aquest moment tenim que la taxa d'aturades dones supera moltíssim la taxa d'atur masculina i a més, en el cas de les dones, tenim també problemes respecte al tema de desigualtat salarial. Curiosament, malgrat aquesta situació, quan s'haurien de posar, diguem-ne, polítiques al servei d'aconseguir una igualtat definitiva, el que veiem és que el govern català, Convergència i Unió, està retallant totes aquelles iniciatives o polítiques que s'havien tirat endavant per tant de fer una política de gènere. Concretament, en el cas de la Conselleria d'Interior, s'ha retallat el programa de prevenció de la violència masclista i alhora també l'Institut Català de les Dones tampoc està fent polítiques tan valentes cara a temes d'igualtat de gènere.